Nascuda el 1983, ara fa 40 anys, la PLEC és una associació que dona suport a l'ensenyament del català a la Catalunya del Nord. És membre fundadora de la FLAREP, Federació pour les langues régionales dans l'enseignement public, i compta amb el suport de la Generalitat de Catalunya, el Consell General dels Pirineus Orientals, la Vila de Perpinyà, el Consell Regional de Llenguadoc-Rosselló, el CDDP de Perpinyà i el Consorci d'Estudis Catalans a la Casa dels Països Catalans de la Universitat de Perpinyà. Una de les actuacions principals de la PLEC són les classes d'iniciació de llengua i cultura catalanes a les escoles de la Catalunya del Nord, amb 35 ensenyants empleats, 2 mestres formadores i una coordinadora pedagògica. Aquestes classes es desenvolupen a 55 viles i ciutats. A més de diferents àlbums per a infants, l'entitat publica Mil dimonis, una revista infantil mensual que des del 2002 ha editat 150 números. La revista surt d'una estructura cooperativa entre bascos, bretons, corsos, occitans i catalans. A nivell d'ensenyament secundari, editen l'exitós recull d'aventures del jove Rallam, amb 1.500 exemplars distribuïts. Col·laboren amb l'Institut Franco-Català Transfronterer, IFCT, el qual proposa una formació de llengua catalana amb un títol universitari. Són els certificats CELCAT, equivalents als certificats que donen els governs de la resta dels països catalans.